Hola, avui comencem una llista de reproducció que trobaràs al nostre canal anomenada Gènesis. Allà trobarem els devocionals que anirem penjant on veiem els versets que habitualment llegim i que semblen que no tinguin tanta importància però que tenen una ensenyança increïble. I el primer és aquest que trobem a Gènesis 16, versets 5 i 6. I diu així la paraula de Déu. I Sarai digué a Abraham: que el meu ultratge recaigui damunt teu. Jo mateixa he posat la meva esclava als teus braços i ara que es veu embarassada em menysprea. Que el Senyor judiqui entre tu i jo. Abraham respongué a Sarai: mira, tens la teva esclava al teu abast, fes amb ella el que et sembli bé. Llavors Sarai començà a maltractar-la fins que va fugir del seu costat. Ull per ull i dent per dent. Així comença el nostre verset d'avui. Agar, que està embarassada d'Abraham, ja que Sarai era estèril, tracta amb menyspreu la seva mestressa Sarai per tenir quelcom que ella considerava que la feia superiors, l'embaràs. Davant aquesta actitud, Sarai culpa Abraham de tot i tracta malament Agar. Et poso un context. Abraham havia rebut 2 vegades la promesa de Déu de que la seva descendència seria com la sorra del mar, innumerable. Ell té un fill amb la serventa de la seva esposa, Agar, que ella mateixa havia lliurat al seu marit per tenir un fill i d'alguna manera forçar que la promesa de Déu es complís. Enmig de tot aquest comportament tan propi de l'ésser humà, apareix el menyspreu, les enveges, els gelos, les queixes i fins i tot el nom de Déu. És genial veure aquestes situacions a la paraula de Déu perquè no només hi veiem els fets, sinó que també hi veiem el perquè dels fets. Podem ser nosaltres avui com Agar? Clar que sí. Som sers humans igual i en gran facilitat fem quelcom molt habitual, que ja es va fer per altra banda, per primera vegada al jardí de l'Edèn, culpar l'altre. Agar se sentia superior a Sarai per un embaràs, simplement. Què és tan important a la nostra vida que ens pugui fer sentir superiors a algú? Res, tots som iguals. Sarai culpa el seu espòs i també tracta malament Agar. Què justifica que puguem tractar malament algú i fins i tot buscar un motiu per fer-ho? Absolutament res. La nostra tendència pot ser ofensiva o defensiva, injustificada, sempre, però justificada per qui ho fa i al final, després de tot, fugim. Cap a on fugim? Cap al penediment, la tristesa, la depressió, la culpa, l'engany, l'autodestrucció. Que aquestes històries reals ens ajudin a entendre amb quina facilitat actuem així, per tal que conscientment ens sometem a la bona voluntat de Déu i decidim viure-ho d'una altra manera, la manera de Déu. Si aquest vídeo t'ha beneït i t'ha ajudat, et demanem que li donis un m'agrada, que et subscriguis al canal si encara no ho has fet, per tal de poder arribar a moltes altres persones i que comparteixis aquest vídeo amb tots aquells que tu coneguis. Realment ens ajuda moltíssim que facis aquestes coses perquè d'aquesta manera podem arribar a altres persones necessitades. Que tinguis un dia molt beneït.